Heu dit a la presentació que porteu molt de temps parlant, i més, això em fa pensar que prou abans d'aquella nit fatídica en Pari i Esperança ja n'havien parlat del tema, no? Ja havíeu dit que Canal 9 donava o tenia suc per a plantejar-se. És que ens coneguem fa 23 anys, no? 25. En juny farà 25 anys. Ens vam conèixer en Ràdio 9 i érem molt jovenetes i al principi no tinguem molt de feeling, però després sí, no? I hem compartit moltíssimes coses. I clar, això te du a parlar d'assumptes personals i assumptes professionals i polítics. I sí, abans de fer aquesta novel·la havíem parlat molt. I ella, que ha escrit moltes novel·les, crec que mai havia pensat escriure una novel·la amb una altra persona, perquè ella sempre diu que escriure és molt solitari, és una activitat molt solitària, i sempre l'havia dut en solitari. I ara, mira per on m'ha fet un lloquet, jo estic molt pagada de que m'hagi fet un lloc, he après moltes coses que li agraïsc i que espero que tinguin fruit en el futur també, i no solament ara. I des del teu punt de vista... Jo, això, sí, parlem tant i tant i de tot que al final això ha sigut quasi una cosa automàtica, no? Manuel Baixauli en la seva última novel·la diu esta novel·la no l'he escrita jo, m'ha succeït, no? Doncs aquesta novel·la, Vertigen, jo crec que ens ha succeït a les dues i a més ens l'hem trobada pel camí. Vull dir, com diu en part, jo soles no l'hauria escrita mai, no sé si m'hauria atrevit a posar per escrit algunes de les coses que o bé sabia o intuïa o m'inventava. No era una font d'inspiració per a mi, Canal 9. I en companyia d'en Pare he sigut capaç de córrer aquest camí i ahí estem. Va ser eixa nit del tancament el que va precipitar que vos posàreu això, a fer la maonesa, no? Que heu dit que és la novel·la. Si no hagués hagut eixe fet tan traumàtic. No va ser així, eh? Com que vols que diguem coses noves, les direm. A veure. No és la nit del tancament. Nosaltres, la nit del 5 de novembre, que va ser el dia que va eixir la sentència del TSJ que anul·lava el primer ERO, jo estava al llit, perquè m'acabaven d'operar i estava al llit. I vas veure què estava passant i vas dir, jo me'n vaig al Palau de la Generalitat. Vas cridar a la meva germana i me vas dir, me dus al Palau de la Generalitat. I allí estava Esperança. Vam seure, crec que tu també estaves, i Amàlia, i vam seure allà en les pedres aquelles que hi ha, i allà, ella no ho recorda molt bé, però jo sí que recordo que allà ja van dir això ho hem d'escriure, això ho hem d'escriure, i poc després van quedar un dia a dinar, i li fem propaganda, el lloc està molt bé. Sí, dinarem en un lloc que es diu l'Alquimista. En un lloc de pasta. Que fan un lloc de pasta boníssima, el millor lloc de pasta de València. Però només n'hi ha tres taules. Tres taules i moltes tretes. Jo treballava en la revista El Temps i es quedem a dinar allí i mentre dinàvem ella insistia, hem de fer alguna cosa, però tal, no sé què. I quan baixarem del taxi, tornarem a corrents al centre, això era el dia 11 de novembre, era 6 dies després de l'anunci del tancament. Quan tornarem en taxi al centre per a ella anar a treballar i jo també, en seguida vam començar a dir, sí, ho fem. Renunciem a no sé què? Renunciem, ho fem, sí, pam. I aquest dia vam començar. Ella li va demanar a la seva amiga Ferranda, a la nostra amiga Ferranda, que li explicara com funciona el drive i començarem aquest dia. Però amb tot el bagatge i tot el que ja havíem dit, parlat, escoltat, plorat, perquè també hem plorat molt i això és. Quan parleu del dia 5 i d'aquella nit terrible, en llegir la novel·la jo em preguntava, de veres, Esperança, com has fet per grapar-te o desgrapar-te el fetge, no sé què has fet amb les grapes, però aquella nit, jo recordo, Esperança, estaves molt, molt, molt fotuda amb la protagonista de la nit, que va ser la directora general. I quan després això veus temporalment, aquesta seqüència temporal, dius, caram, quin exercici, no? Això com es fa? Bé, la literatura és això, és ficció, és construir mons, no? I per a construir un món has de tindre una mena de paràmetres mínims
amb nervis i amb estrès i amb histèria no pots escriure, no? I el que fas normalment és plantar-te, posar-te una cuirassa i dir estic fent literatura. A pesar que el tema que estic tractant me toca i me furga el fetge quan tu dius i tot això, jo estic fent literatura. A més, no ho feia soles, i això és la gràcia, no? No ho feia soles, ahí estava en part. Saps? I la ràbia, la fúria, no sé què, ho deixava per la part del jupetí. I quan ens sentàvem a escriure érem professionals, no? Estàvem escrivint, estàvem fent literatura d'una matèria que sí que ens afectava, però que procuraven que ens afectara al mínim. Deixaven també que ens afectara, perquè en part parla tot el temps de sentiments i també és cert, vull dir, sense això els sentiments que n'hi ha no es notarien, però has de saber graduar o saber dosificar fins a on pots arribar, no? Vull dir, amb ràbia, amb histèria, no pots fer literatura. I ara, parlant de l'estil, recorde a la roda de premsa vos preguntava de quina manera es nota estilísticament l'aparició d'Empar Marco. Esperança, sempre donant tantes dades, va dir, quan la llisgues ho veuràs. Però avui heu tornat a despistar, que és el que esteu fent des que va so del Vertigen, perquè jo vaig dir, ja està, Empar, és que apareix Empar i la novel·la té més diàlegs que el que solen ser les novel·les d'Esperança, no? I tu has mig dit que potser no és així. No, no és així. És que aquesta novel·la no té l'estil, evidentment, d'Esperança, no el té. Jo ja ho he dit abans, és molt generós per la seva part, perquè ella ha renunciat a un estil que a mi m'agrada molt i que té molts lectors. I això vol dir que jo tenia un estil, no? Vull dir, jo sóc com sóc. I jo estil literari no en tinc perquè no havia escrit o no havia publicat, vull dir, no puc dir que no havia escrit, això no és de veres, però ella ha renunciat per acostar-se a mi i això ha donat fruit Vertigen, vull dir, això ha sigut el fruit que hem fet. Si tu el que vas saber és si per mi n'hi ha més diàleg, no ho sé, realment no t'ho sé dir, t'ho dic sincerament, no t'ho sé dir. No, hi ha diàlegs perquè la història necessita diàlegs, la història els requereix i és un recurs que tenim els escriptors i els posem quan els necessitem, no? I aquí tocava que hi haguera diàlegs. Estem parlant molt de Ràdio Televisió Valenciana. Deixa, Marc, seria correcte dir que és una ficció sobre un paisatge real? Sí, el paisatge real, el mar que és real, el mar que tenim, i això... Tots els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana ho saben. Tots els valencians que han estat atents a l'actualitat política ho saben. I tota la gent que llegeix aquesta novel·la i que no estiga tan implicat també ho sabrà, perquè tindrà dades, vull dir, de que són el marc real, tindrà aquestes dades. I després, tot el que hi ha dins, cada un... en les seues vivències podrà dir si pensa que se m'ha acostat més o menys a la realitat, però això ja no és una cosa que a nosaltres ens provoqui res. Això li ha de provocar al lector i li pot agradar més o menys, però ja és una cosa que està fora del nostre criteri, perquè nosaltres el nostre criteri ha sigut inventar. Provocarà. Vaig a posar-hi a la Manelfa que provocarà. Per últim, a més de Ràdio Televisió, o la trama, la trama principal ens parla de no solament de Ràdio Televisió Valenciana, sinó de l'extrema dreta i dels grups més o menys virulents que l'extrema dreta acostuma a posar en escena a la Comunitat Valenciana, al País Valencià. També haguereu pogut triar un altre tema. M'imagino que no és accidental que siga l'extrema dreta. Haguereu pogut parlar de corrupció, vaja, així novel·les negres se'n poden fer un fum, no? Unes quantes, no? Suposa que no és un accident, no? No, de corrupció en parlem també, vull dir que també n'hi ha de corrupció en la novel·la, però abans ho estàvem comentant, no? Un dels protagonistes de la novel·la és un periodista grec, que li diuen Andreas, i ell arriba justament a València el dia que es declara nulero. Ell venia a fer unes conferències, a parlar en unes jornades que organitza l'Associació de Periodistes, una fictícia Associació de Periodistes, i es troba en tot això, no? Ell, casualment, havia treballat en la televisió grega, per això l'havien cridat així, no? Per a que els parlara del seu exemple, no? De com el govern l'havia tancada. Quan arriba així es troba amb que la història es repeteix. Clar, Grècia és
avui en dia també és Alba Daurada, no? Que és aquest grup d'extrema dreta que allí està institucionalitzat, està en el Parlament grec, té prou poder i té prou seguidors. Llavors ens venia molt bé perquè n'hi ha escenes paral·leles, no? Així en el País Valencià s'estan fent coses que en Grècia ja s'estan fent també, no? Coses violentes o que ens violenten, i per tant ens anava molt bé aquesta trama, no? Vull dir, és que jo trobo que el personatge d'Andreas, que és un poquet la lupa a través de la qual vegem el que està passant en, tant en Ràdio Televisió Valenciana com en la política valenciana, ens servia molt per això, no? Hauria sigut desaprofitar aquest personatge si no li hagueren posat això, que a més està passant així també, no? I és una manera de posar un poquet el ditet en la nafra i fer una xicoteta crida d'atenció, alerta, perquè així també estem així, no? És... Andreas és un personatge que va viure en car pròpia el tancament de la televisió grega, i d'alguna manera així ho reviu, bueno, d'alguna manera no, ho reviu, i ho reviu, i crec que en una segona lectura nostra també hem vist que a Andreas li hem donat l'oportunitat de reviure d'una altra manera, que és una cosa que el personatge ha dotat d'això, i a mi m'ha agradat veure que hem arribat a ell sense, de manera inconscient, perquè ha sigut de manera inconscient. Sí, és un dels personatges més, que més autonomia han tingut, no? Alhora, si parlem un poquet del procés de creació, que a mi és una de les coses que m'interessa més quasi parlar del procés que de lo que conta la novel·la, no? En el procés de creació moltes vegades tens, i tu saps a vegades on vols arribar i a vegades no, i a vegades tens uns personatges que pressuposes que actuaran de determinada manera, però en posar-se en contacte amb altres personatges ells actuen de manera com volen, no? Com els dona la gana a vegades, no? Fan coses que tu no t'esperaves que feren, i a vegades ho aprofites i a vegades no, a vegades ho rebutges, però en aquest cas l'evolució d'Andreas ha sigut molt natural, no? Ell ha anat fent, ell a soles s'ha anat involucrant tant amb el que estava passant amb els seus col·legues d'ací. Això també són passa. Autònoms, tenen vida pròpia i això és molt bonic. Jo crec que quan aconsegueixes això, la novel·la està viva, no? I te dona gust continuar treballant en ella. Si els personatges estigueren encaixonats i ja saberes com anaven a reaccionar, no? Com si foren clics que no tenen quasi articulacions, això és xungo, però si la novel·la viu i els personatges van fent i tenen vida pròpia i un moviment d'un personatge te suggereix altres moviments d'altres personatges, això jo crec que és ho hem aconseguit, no? I per això jo feia tant d'interès i posava tant d'èmfasi a parlar de literatura, que és un poquet això, no? Crear mons i crear personatges, i a pesar de tot el pes que té la història en aquest cas, me sembla que sí que ho hem intentat aconseguir, no? Una miqueta. Està clar que la literatura no canvia el món, si fos així no pararíeu d'escriure novel·les, però pensava jo, no li recomanaria massa senyories a les Corts que li pegaran una llegideta a Vertigen? Qui sap si alguna reflexió podria induir-nos? Sí. Jo no sols li recomanaria Vertigen, recomanaria molts llibres. Que llegiren en general. Que llegiren en general. I que llegiren en València, sí. També. Sí, sí. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.